Historia de Xixona al balcó, el patronato d'Espanya per la Immaculada i Santiago Apóstol. En 1785, el noble xixonenc Francisco Ignacio Soler estava molt preocupat i apenes podia dormir. Resulta que, revisant el santoral del clero secular de l'arquebisbat de València, havia descobert que el dia de la festivitat de Santiago Apóstol, el 25 de juliol, el sant apareixia com patrón principal de las Españas, con el cuidado de haberse puesto entre paréntesis, circunstancia que no tenía otro fin que el de llamar la atención para su anuncio. Això va fer que li vinguera al cap ràpidament el perjuicio que esta ocurrencia pudiera ocasionar al patronato de la Virgen en su concepción purísima, pues aun concurriendo la Virgen Santísima y el Santo Apóstol en dicho patronato, la principalidad en todo caso debía tenerla la Virgen. Ràpidament va comprovar en el santoral que es deia el 8 de desembre sobre la Verge y resulta que solo aparecía con la expresión sencilla de patrona de les Espanyes. Això va fer que ràpidament es posara a escriure i fera un memorial que en octubre de 1785 estava en mans de la Real Junta de la Concepción, qui va redactar el seu informe i el va passar al Consell de Castella, màxim òrgan de govern d'Espanya. El Consell va obrir diligències i va encarregar al seu fiscal que averiguara què havia passat, però la documentació que hem trobat arriba fins ací. El que és ben cert és que el papa Clemente XIII, en 1760, mitjançant una bula, havia decretat a la Immaculada Concepció com a patrona principal d'Espanya e Índies. I en 1771 el rei havia consagrat a la Immaculada Concepció la recentment creada Orden de Carlos III. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.